Avui és 20 d'agost, estem a l'aeroport de Barcelona, ens n'anem per fi de vacances, les vacances que teníem que haver fet el 20 d'abril. Així és que, res, la següent parada és Madrid i després us explico més cosetes. Apa, fins després! Bé, ja hem arribat a Madrid, estem aquí a la Terminal 4 i ara anem a agafar el vol fins a Vigo per seguir amb la ruta. Així és que, apa, fins aquí una estoneta. Hola, bé, ja estem a Vigo, per fi ja hem arribat al destí. Així és que res, ara anem cap a l'hotel, anem a sopar una miqueta, anem a descansar i demà pues, hem d'anar a un altre lloc, però bueno, ja us ho expliquem. Vinga, fins demà, bye bye! Hola, bon dia, estem a Vigo, anem cap a l'estació d'autobusos per anar a Tui i, com tot fa puixada, hi ha aquesta cinta aquí al mig del carrer. És una passada, és superxuli! Ja hem arribat a Tui per fi i res, ara anem a creuar la frontera, anem a Portugal, sortim d'Espanya i anem cap a Portugal. Res, després de la tornada us explico què t'ha anat al pont. Aquí es veu el riu Minho, ¿vale? Així és que anem-hi. Estem a Portugal, hem creuat la frontera i res, ens hem pres una Coca-Coleta i res, i ara anem de tornada un altre cop al poble de Tui, que és on estem, per començar el camí, que ara sortirem de Portugal i entrarem a Espanya. Apa, vinga, fins d'aquí una estoneta. Una coseta que no us he dit, ja tenim el primer segell a Portugal. Després us l'ensenyo. Fins ara! Bé, comencen les nostres vacances. Per fi fem el viatge que teníem previst pel mes d'abril. Estem a 21 d'agost, estem a Tui i farem el Caminho do Portuguès. Comencem aquí a Tui, que és frontera amb Portugal, i arribarem a Santiago. Així és que prepareu-se, hi haurà 5 etapes, hi haurà moltes fotos i moltes anècdotes. Així és que no us ho perdeu. Apa, comencem el camí. Fins ara! Eren 118 o 464 metres des d'aquí. Espectacular! Comença el nostre camí!